El Festival Cortometrando de la Diputació Provincial promociona els cineastes castellonencs recolzant-los a produir els seus curts i donant-los a conèixer a nivell nacional i internacional. Tanmateix, la Diputació complís l'objectiu de la difusió turística i dinamització dels pobles de la província de Castelló. Amb la tercera edició de Cortometrando, la Diputació consolida el recolzament al sector del cinema a la província.